Moltes gràcies a tothom, gràcies als ponents de la taula i felicitats sobretot perquè tenim artistes a la taula i això sempre és d'agrair que en una taula on hi ha un espai de reflexió també hi hagi la mirada des dels artistes que poden aportar-hi no només la seva reflexió científica o de pensament, sinó la seva reflexió des de la creació, des de la creativitat. Em penso que em vaig a moure una mica perquè no veig el Pau. Ai, i així, si em poso aquí, potser. No, ja està així. Ho faig des d'aquí i així podeu estar més amples, fins i tot. Va bé, no? Sí? Sí. Doncs som-hi. Ja ens han explicat una mica qui són. Després d'aquests agraïments, també gràcies al Pau per aquesta intro que ens ha fet i que ens ha permès prendre moltes notes, també, i que ens anirà bé per anar estirant fils i poder desenvolupar aquesta sessió. I la primera pregunta que tindria, que seria ja per ells, perquè el Pau ara el deixem descansar uns minuts, no? I així després entrem en tema, és una mica que m'agradaria que expliquéssiu cadascú de vosaltres quina és la vostra relació doncs, amb aquesta dicotomia directa i digital. Quina és la vostra relació, com ho viviu doncs, com a artistes o com a gestors, no? No sé qui vol començar, és igual, sí? Se'm sent? Sí, suposo que sí. Aviam, jo per una part, com a consumidor i com a artista, ho veig de forma diferent. De lo que ha comentat el Pau, el més interessant que trobo és la part de la realitat virtual, que és una immersió com més real, més tangible. I després hi ha la part dels concerts en streaming, que jo com a públic no és algo que m'entusiasmi, perquè quan has estat a un concert sense els baixos vibrant no és el mateix escoltar-ho que des dels teus Logitech de 20 euros a casa. I com a artista és super estrany fer un concert en streaming. Nosaltres a l'estiu del 2020 vam fer un parell de coses semblants i està bé, però... I més el que fem nosaltres, que també va molt relacionat amb el feedback de la gent que tenim al davant, doncs, hòstia, estàs cantant, no? Que estàs allà pues, en el teu rotllo i literalment tens dos putos trípodes davant. Llavors, és una mica raro motivar la gent o enganxar aquest entusiasme que en directe és tan fàcil d'enganxar mitjançant una pantalla. Però vaja, que jo personalment el que li veig més interès és el tema de la realitat virtual, però crec que encara queda... O sigui, estem superlluny de fer-ho tangible, plausible, i que tothom pugui accedir a això, perquè segurament si pregunto qui té realitat virtual a casa, aixecarà la persona la mà una o dues persones. Llavors, fins que arribem al punt on tothom pugui gaudir-ho i sigui algo massiu, jo crec que passarà molt temps. Hola a tothom. Se'm sent? Sí. Doncs, bueno, nosaltres, com a gestors, que comentaves, sí que és cert que és un tema, com deia el Pau, de narrativa. Els streamings que hem intentat fer, que una mica repliquen el que seria el model clàssic d'un concert, no funcionen tan bé, sinó que ens hem hagut de buscar una mica tant d'espais immersius. Hem fet concerts, per exemple, a Ideal, com a espai també, doncs, que ens dona les pantalles. I també hi ha una altra cosa que ha de ser catchy, és a dir, que a nivell performàtic, que a nivell de preparació de l'entorn, no pots replicar el model d'un concert clàssic, sinó que l'has de preparar d'alguna manera. És a dir, els entorns digitals han de ser natius, no ha de ser una mera aplicació, perquè és el que deia el Pau molt interessant, que per estar online o per estar doncs, streamejant no vol dir que això estiguem dintre d'un entorn com si haguéssim natiu digital o virtual, sinó que aquests entorns s'han de preparar. Per tant, nosaltres sempre que fem concerts o fem programació, sempre treballem aquest format d'una manera diferent. És a dir, treballem el concert en directe d'una manera, però quan arribem a concerts digitals, com siguéssim, tant el contingut visual com els materials digitals, els treballem de manera nativa perquè siguin interessants per l'espectador. Perquè, com deia el Damià, el que seria l'experiència, o el Pau també deia abans, aquesta experiència no és la mateixa. Per tant, l'hem de reforçar d'alguna altra manera, no? Hem de donar una mica de canvi. Núria, com ho vius? Hola, bon dia. Jo com a creadora, suposo que com altres artistes ens hi hem trobat una mica de cara, no? Teníem una cosa allí que ho teníem com pendent d'incorporar i amb la pandèmia doncs, no hem tingut més remei, ens hi hem trobat i hem hagut de fer-ho com hem pogut. I reflexionant en la situació que hem tingut doncs, fa poc, doncs, se't planteja tot això, no?
com utilitzar en el moment en què jo estic és el document, no? Com un document del que fem per poder ensenyar la nostra música, el que fem, perquè jo encara no veig la possibilitat de substituir el directe, de substituir el directe a nivell de vibració, la música pues cal a diferents nivells, igual que estem avui aquí, no? Llavors, se'm fa difícil imaginar com podria portar això a una experiència realment virtual, però també m'apassiona el repte de poder-ho fer, no? I el repte de poder dir, doncs, ostres, anem a investigar com podríem fer que tota aquesta energia, emoció que jo estic transmetent aquí a gent que està molt lluny, també li pugui arribar, no? des d'un altre lloc, i que això faci que les arts en directe també es potenciïn molt, no? Que diguin, ostres, jo això ho vull veure en directe perquè vull veure realment el triquijoc de que hi ha un artista penjat i l'altre tocant, no? Vull dir, com retroalimentar-nos, ho veig des d'aquí. Ja em disculparàs, Núria, però el primer que havíem de fer és felicitar-te perquè ets una de les premiades dels Premis Alícia, justament dels Premis de l'Acadèmia, no? Per tant, moltes felicitats en nom de tots, perquè, i a més, com a artista multidisciplinar, et recordo l'any passat també amb els Premis Circòliga, que també et van donar un premi especial, no? Per tant, compleixes, no? La barrera de les disciplines, tu la tens una mica, no? Trencada ja. Doncs això, moltes felicitats. I per anar continuant, voldria que parléssim una mica d'aquesta sensació que ens ha explicat una mica el Pau, de la no empatia, diríem, no? Del que costa, no? I també ho ha explicat una mica el Damià, del que costa, no? Quan t'enfrontes davant de la màquina, no? Com a artista també, que et falta aquesta empatia perquè no hi ha la reacció del públic, no? En podem parlar una mica d'això, aquesta distància de la no adrenalina de l'artista i la no adrenalina del públic quan hi ha l'experiència artística? Bé, és que crec que és cap on anem. Vull dir, ja no només a la música, sinó crec que les xarxes socials, si t'hi fixes, la forma de comunicar de la gent és el mòbil i li estàs parlant a una càmera d'un mòbil. Llavors, crec que, o sigui, crec que queda molt, però jo crec que tot anirà cap aquí a nivell de... I sobretot en coses tan globals com és la música, l'exemple que posava el Pau del Travis Scott, per molta gent és l'oportunitat que tindran de veure un artista que li agrada, perquè pues, és difícil que Travis Scott, pues, ja no et dic a Barcelona, doncs imagina't a Girona o a Massanet, saps? Llavors, sí que és cert que crec que anirà cap aquí, tot i que com a músic, músic, el que faci jo, el que faig. Sí que em costa com de creure o em costa d'entendre-ho, crec que innegablement, tal com està avançant la tecnologia i que la porta d'entrada a tot això serà un telèfon o un ordinador, que és algo que té el 90% de la població, doncs trobo que innegablement anirà cap aquí. O sigui, que ens agradi o no la falta d'empatia, crec que és algo que succeirà. Tu, Pau, que ho has estudiat això? Bueno, de fet això és la crítica que se li està fent al metaverso. Parla... Total. Tothom està parlant d'això. Clar, el metaverso el que fa és igual que les famoses xarxes socials, en aquest sentit, no? Facebook com a xarxa social, que el que fa és acota el que es pot i el que no es pot fer. La realitat és molt més complexa, hi ha moltes més coses que no estan previstes que es poden succeir. No? Quan la sociabilitat està molt mediada, molt tancada a unes certes patrons, diguem-ne, doncs passa això, doncs el tancament d'empatia, etcètera, etcètera. No? Jo crec que també la grandíssima dosi de virtualitat que hem tingut els darrers temps, arran de la pandèmia, també ens ha tornat a valorar molt la presencialitat. Crec que crec que això del metaverso arriba tard, diguem-ne. Que ara fer un metaverso quan tothom vol sortir a les pantalles ara, doncs arriba tard, bàsicament, el senyor. Crec que s'ha revaloritzat molt la presencialitat. I no sé, hi ha fenòmens que passen a Barcelona que és, no sé si podríem també pensar-ho en aquesta direcció, com és, per exemple, moltes sales de cinema com s'estan reconvertint en sales de teatre. Això, hi ha hagut diverses, doncs això és indicatiu. La sala del cinema
si no posa en valor l'experiència del cinema en directe, diguem-ne, amb un conjunt de gent allà, doncs, tant per tant, doncs, te'n vas al teatre, que es posa en valor justament la presència del teatre. Doncs això és una clara al·legat, diguem-ne, i a favor de la presencialitat. No? Jo crec que amb la música pot succeir exactament el mateix, en el sentit que justament es valorarà més la presencialitat. Potser serà, no, evidentment no tindrà els números aquests d'audiències tan bèsties com el Travis Scott amb aquests 46 milions, però es valorarà altre tipus, la qualitat, la proximitat i aquest tipus d'experiències. No sé. Tot i que és veritat, com deia el Damià, que sí que està canviant és a dir, que ens està afectant tot això, és a dir, que l'únic espai de sociabilitat sigui algo com, pugui arribar a ser algo com el Facebook, per dir-ho així, és preocupant. I de fet ja hi ha estudis sobre de quina forma l'educació virtual dels nanos en els primers anys d'adquisició del llenguatge, que han coincidit amb la pandèmia, està afectant l'empatia dels nanos d'aquesta franja, l'empatia i la capacitat, la parla mateixa, diguem-ne, no? Per tant, és evidentment que l'experiència queda reduïda. Bueno, jo pel que veig, sobretot a la universitat, que tinc alumnes, veig que la manera de comunicar-se és totalment diferent. És a dir, van molt menys a concerts, com si diguéssim, la part directa és menys important a la seva vida, es relacionen a través de canals de Twitch, és a dir, es veuen durant tot el dia, però a la nit, al vespre, queden al canal de Twitch allà doncs, en grup. I sí que el consum cultural, nosaltres fem sortides obligatòries, que els portem, doncs, entre cometes, obligatòries, museus, teatre, doncs... És un grau d'arts digitals, no? Els portem també doncs, a concerts i a Ideal, per exemple, que us deia, com a espais nous, una mica que s'alimentin. I molts és la primera vegada que hi van. És a dir, és curiós, tenen 18 anys, també és cert que els hi ha agafat una mica aquesta època, però ni a nivell de consum familiar normalment tampoc hi anaven, i després el que els estem és connectar amb tot això. Hi ha un desconeixement, un cop ho coneixen i veuen la música que els impacta aquí el pit, veuen els baixos que comentava el Damià, els hi canvia el xip, i a partir d'aquí generem nous consumidors, entre cometes. Però sí que és cert que els seus canals de socialització, això és més un estudi antropològic, no? de com es relacionen, són superdigitals però de manera nativa. I és un tema d'experiència i plaer, és a dir, la part digital els hi dona suficientment plaer com per no tindre que vincular-se tant amb que serien les arts en directe. No? La música jo crec que connecta més ràpidament, si passem ja al teatre, el teatre ja sempre s'ha representat una barrera una miqueta més gran, potser, que la música, per comprensió, igual que la dansa, no? O l'òpera, no? són barreres per ells, i aquí ja els hi costa encara ja, suposo, molt més arribar. No? Com us dic, aquest és el contacte que jo tinc amb el que serien els alumnes de 18, 19, 20 anys, i, per exemple, a Fortnite, tots van pagar els 5 euros o 3 euros del concert de Travis Scott. Era gratis. Hi havia una part que era premium, si tenies accés a més càmeres... Hi havia un freemium d'aquests, no? Que Fortnite és un joc gratuït, per tant té 500 milions, em sembla, d'usuaris, no? I llavors hi havia una part premium, després no volen anar al MENAC, els diem, són 3 euros pagar l'entrada per alumnes, tal, els costa pagar-ho, o un concert d'aquí, quan era això es van gastar 5, 10, 15 euros pel concert de Travis Scott. Bueno, és una altra manera d'entendre ni la cultura, sinó el consum. I de forma excepcional també això. I de forma excepcional, sí, sí. Però sí que és cert que, bueno, que m'agrada molt l'exemple aquest de Travis Scott, perquè sí, ells estan sempre jugant amb aquest videojoc, és molt intel·ligent insertar doncs, un concert dintre d'aquesta plataforma. No? Hi ha moltes experiències. De fet, ara em sembla que Radiohead ha tret un nou joc per PlayStation, joc natiu, que m'han dit que és una brutalitat a nivell de narrativa i de concepte, i cada cop doncs, van ajuntant-se molt més el que seria l'entorn tant dels videojocs, perquè saben que allà està el major consum ara mateix. Mm-hmm. Núria. M'estic sentint molt boomer. jo vinc del so acústic, de treballar molt temps el que és la qualitat del so, i encara no he traspassat tot això. Sí que tinc molta curiositat per hibridar instruments, sempre partint de l'acústica, i ara tinc ja al cap treballar amb sensors per crear feedback amb tecnologia, sempre des del random, per com deia el Pau, no? que em generi a mi un feedback. Aquesta tecnologia, si per mi és superprevisible, no m'aporta molt artísticament. Llavors necessito com donar-li el joc i fer-me-la ben i bé, perquè encara no estem allí. No?
I tot això d'aquestes experiències encara les veig molt vinculades a la realitat per mi, perquè, com comentava també el Pau, no? Jo he après molt, o comparteixo més, o vibro molt més amb la cervesa del després del bolo, compartint amb la gent, ostres, has vist aquest tema, m'ha molat, aquell moment, tot, i veus les coincidències del moment, del present. I com que a més treballo amb arts que es generen a temps real i que tenen molta poca previsió, i això és el que a mi m'atrapa, perquè em transporta a la presencialitat, a la presència del moment, penso que les pantalles, això el que fan just és crear aquesta dualitat de vida, no? És com que som dues persones, un avatar i jo mateixa, llavors em aporta coneixement que segurament no podria adquirir perquè no hi puc anar físicament, no? I també pues, inclús m'agradaria poder-me doblar en molts moments, però la pell i el so encara penso que a mi, des d'aquesta sensació boomer que acabo de tenir, doncs encara m'omple molt, com per dir, ho puc substituir, no? I això. O sigui, jo estic d'acord i crec que tothom estem d'acord en que preferim un concert en directe, però el tema és que crec és analitzar cap on està anant i que jo crec que ens agradi o no ens agradi és que ens ho acabarem menjant. Només has de veure tota la gent de la gent jove de 13, 15 anys, tot el consum. O sigui, ja no parlem de la tele perquè prefereixen el Twitch. Ja no YouTube, Twitch. Llavors, crec que amb la música, que a mi és el que més em toca a prop, acabarà passant i crec que aquí s'ha d'intentar ser hàbil, no sé com, i fotre la pota. Jo, perdó, vull pensar que també és pendular, no? Com deia també jo, de dir, han tingut molta, molta pantalla, doncs ara necessito molta, molta presencialitat, no? I que s'anirà igual pendulant. I amb el tema dels estudiants, no? Sí que noto aquesta passivitat que dona la pantalla i dona això. Jo quan estudiava no tenia internet, em anava a connectar amb un center al correu a veure si m'havien arribat, com em vaig anar a estudiar fora i vaig anar amb autobús el primer cop a conèixer el professor amb qui volia anar a estudiar. I m'apuntava tots els tallerets del que sigui, del que fos, perquè era la manera d'absorbir el coneixement. Ara estan allí una mica passius esperant a rebre, no? Tot el contrari del que a mi em sentiria, de dir, ostres, si ja han fet tot aquest camí, de que jo he recollit tota aquesta informació i ara quasi que te la preparo, tu saps en quin plan passiu? I aquí hi ha una feina a nivell pedagògic, no? És el que us deia, si has de programar hi ha activitats a gent de 18-19 anys, quan nosaltres teníem una gana brutal en aquell moment doncs, de veure concerts, de veure coses, de colar-nos a discoteques amb 16 anys i falsificar DNIs, totalment, totes les batalles que hem tingut, doncs això és un gran què, no? Bueno, jo crec que com us deia, és un tema super, super generacional i que també sí que és cert que l'anàlisi que estem fent és un post-pandèmia i la passivitat de les pantalles, jo crec que arriba un moment, com veiem als carrers, jo que visc al Poble Nou, que hi ha hagut un boom que sembla que estiguem, no sé, als 90, amb tots els bars plens, amb la gent amb molta activitat, jo crec que això retrourà, és a dir, hi haurà un retruc, hi haurà un rebot i que la gent cada cop sortirà més. De fet, parlant amb sales de concerts d'aquí a Barcelona, mai s'havien venut tants tíquets, és a dir, sales Apollo, Ratmataz, etc. Vam fer l'altre dia, vam programar un parell de concerts, sold out en 2 hores, i això el 2019-2018 trigaven 3 setmanes a vendre la meitat d'entrades. En el cas del Mira ens ha passat una mica el mateix. El Mira també van vendre totes les entrades molt més ràpidament del que... És a dir, la gent que és de nicho, la gent que filtra, que sap que li agrada molt alguna cosa, van molt més ràpid i s'asseguren molt més aquella posició, no? Per tant, és una cosa que jo crec que necessitem un parell d'anyets més de veure com tot això afecta, però crec que per molts altres motius també ha sigut positiu, no? Valorar. Hi ha molta gent que ha valorat i ara a vegades crec que hi ha massa oferta de cop. O sigui, ara ens hem trobat que jo tinc concerts dimecres, dijous, divendres, dissabte, no? Tots ens passa o teatres o activitats i que hi ha aquest boom, no? Que crec que és molt positiu també. Voldria retornar una mica a la xerrada introductòria que ha fet el Pau i parlar una mica de la intel·ligència artificial. I quan ell ens ha explicat una mica que serveix com per predir quina nota vindrà ara, no? Que això podria ser molt, com a més fàcil, perquè el que sap fer la intel·ligència artificial és estudiar moltes més dades de forma molt més ràpida, no? Però tu has parlat una mica de la dificultat que pot tenir per crear, no?
Bueno, el repte està és el següent pas després de predir generar. I és això, que és aquí el repte en el que s'estan. Des de les arts generatives, ja fa moltes dècades que es superen, el nivell de generativitat que ens permet la intel·ligència artificial i la possibilitat de generar novetats radicals, això doncs, mai havien estat tan a prop com ara. Però, evidentment, estem anys llum de la intel·ligència humana, diguem, en aquest sentit. No? Yeah. Llavors, sí que com a, el que deia, sí que com a suport a la creació, jo crec que està donant bastant de joc. Ara, creació musical em refereixo. I sí que hi ha artistes de tot arreu que estan treballant des de tots els àmbits, des de la robòtica, artistes en robòtica, des d'arts escèniques, arts visuals, etcètera. No? I és interessant perquè amb aquest diàleg es desplaça. Llavors jo crec que seria el mateix anàlisi que faríem respecte a les possibilitats de la música en directe i la realitat virtual o els streamings i companyia. És a dir, la situació actual en la que hem viscut drenament ha facilitat que, com mai, una experimentació i una inversió en tecnologia i en desplaçaments que això no s'hauria produït. Es comentava al principi el concert del Coldplay que va fer el 2017 i que tothom no donava ni un duro per aquella experiència. Doncs ningú estava invertint, diguem-ne, en aquest tipus d'experiències. Ara, el 2021, ens trobem que hi ha plataformes de tot tipus, que grans videojocs com el Fortnite o el Roblox estan incorporant aquestes possibilitats, i això jo crec que és positiu per a la música, en el sentit que obre nous públics, nous escenaris, noves possibilitats, i el que es tracta, jo crec, és d'aprofitar-ho. És a dir, s'aprofitar en el sentit d'agafar el millor de cada món, sense pensar-se que una cosa substitueix a l'altra, sinó que complementen a l'altra. És com el tema del vinil i el disc, el CD, no? El CD, doncs, substituirà el vinil. Bueno, el vinil, el CD serveix per una cosa, ara ja no tant, diguem-ne, i el vinil per una altra, diguem-ne, no? I s'ha tornat a posar en valor els vinils, diguem-ne, pel tipus de so i per moltes coses que generen, no? Jo crec que passa el mateix. Amb l'intel·ligència artificial, amb la realitat virtual, les possibilitats de les noves plataformes, passa exactament el mateix. És el repte de l'àmbit de la música, de posar en valor el que pròpiament són les formes que estan més, vull dir, com el concert en directe i companyia, hibridar-los amb altres formes que han vingut ara i que crec que han vingut per quedar-se, diguem-ne, perquè tenen, hi ha molta força i molta energia disposada cap aquí. Ara el que es tracta és agafar el bo i millor de cada casa i fer la barreja que pugui ser amb sentit i recuperant d'alguna manera les experiències que t'aporta cada un dels diferents mons, no? En aquest sentit, m'agradaria fer-vos un comentari sobre... Bueno, i vull llegir un fragment del Marcus de Satui amb aquell llibre Programados para crear, que és un matemàtic, que és un professor de matemàtiques, un divulgador de les matemàtiques, potser podríem dir, que alguns coneixereu pel llibre La música de los números. No? Doncs és molt breu, però té a veure amb això que estàvem explicant ara. Diu així... En 2016, un algoritmo llamado AIBA fue la primera máquina admitida a título de compositora en la SACEM, la Societat d'Autors i Compositors i Editors de Música, encargada, Associación Profesional Francesa encargada de los derechos de los artistas. Creado por los hermanos Pierre y Vicent Borró, el algoritmo combina el aprendizaje automático con los repertorios de Bach, Beethoven, Mozart y otros para producir un compositor con inteligencia artificial, bla, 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 bla. La primera experiència es va dir, la primera peça, el primer àlbum es va dir Genesis, i diu, no creo que de momento Bach y Beethoven tengan muchos motivos para preocuparse. Estàvem parlant del 2016, estem parlant de la primera màquina que se la reconeix com a autora, no? És a dir, per tant, a partir de tot el que ha après, crea una nova composició, i la SGAE, diríem, la SACEM en aquest cas, la seva SGAE, l'admet com a compositora. Per tant, encara que els resultats no han estat molt bons, diríem, d'aquesta primera composició, no? Bueno, tenim un exemple d'una màquina que està començant a crear, no? Llavors, els creadors, la pregunta és quina posició prenem nosaltres amb això? Et preocupa? Et preocupa molt a tu? Que...
que aquest programa estigui a la Societat d'Autors i generi, estigui considerat compositora. Tu, que a més treballes amb improvisació, per exemple, no? A mi no em fa por. Sí, així com... no em fa por. I penso que tota investigació és interessant de tirar endavant si li veiem una utilitat. Jo em sento compositora, com tu dius, des d'un lloc molt pràctic i molt de... que utilitza unes eines de reacció a temps real, que és molt difícil que ho pugui generar una màquina avui en dia, i en cas que ho generi ho farà tan millor que jo que no ho farà igual de poc real que jo. Llavors és com... una cosa que no em preocupa i de fet em fascina i tinc com ganes de dir, ostres, a veure com podríem interaccionar amb tot això, no? Com ho podem incorporar, no? Això és el que em genera ara així, eh? Pau. No, respecte. Que si em preocupa a mi, em refereixes. Sí, no tant si et preocupa si cap a on baixa, no? Si arribarem a que la màquina aquesta pugui crear d'aquesta manera. És un llindar que està lluny de produir-se, crec que sí. No obstant això, sí que ens pot ajudar molt a crear i altres coses. Crec que no l'hem de tenir por, hem d'aliar-nos i fer-ne ús, però un ús... perquè la por també implica un complexe d'un mateix, en el sentit de com si no posar en valor el que un aporta, diguem-ne, el propi humà aporta, no? En aquest sentit. No? Llavors crec que el primer és conèixer un mateix, què és l'experiència del directe, què és l'experiència de la intencionalitat artística, què és l'experiència de la creació artística. Llavors des d'aquí, seguretat màxima. I tu, Oriol, que treballes amb molts artistes i que en coneixes molts? Sí, bueno, nosaltres la part aquesta doncs, de machine learning, d'ordinadors, nosaltres treballem bastant amb música autogenerativa, sobretot per peces instal·latives, com les que veu a Llum Barcelona i altres, perquè són peces que duren 24, 48 hores, 72, per tant, fer una peça musical seria doncs, fer loops al final, i la intel·ligència, entre cometes, artificial o la música autogenerativa, que produeix randomness dintre de les seves pròpies peces, les mateixes freqüències, ens permet això, allargar les peces, i a nivell performàtic també, doncs, si la visites a les 10 del vespre d'un divendres, la música serà totalment diferent doncs, del dissabte doncs, a les 6 de la tarda, i això ens permet aquesta variabilitat, sobretot en peces més instal·latives, diríem, més de llarg format. Mm-hmm. Que guapo. Sí, interessant. Sí. Jo crec que totes aquestes eines, per mi, benvingudes. Com a artista no és que em faci por, vull dir, si m'hauria de preocupar més dels milers de persones que ho fan millor que jo, que d'un robot. Llavors, totes aquestes eines, jo crec que les hem d'adoptar, les hem de fer servir. I és que sóc la prova de que jo obro per composar música i faig servir totes les piratejades màximes en el sentit de, al final, la música jo crec que es tracta de comunicar, es tracta d'emocionar i no tant, des del meu punt, repeteixo, no li dono tant la importància des d'on ve, de si ho ha fet X persona, si ho ha fet tant, a mi si una cançó m'emociona i m'està transmetent alguna cosa, em dona absolutament, si ho ha fet un tio que no té idea de música i ho ha fet, per lo que sigui, si a mi m'emociona. I això es veu pues, que el que deia, que jo faig servir, obro i tinc un programa amb milers de samples i puc arrossegar, puc tallar, puc fer servir el que vulgui. Tinc un programa que li dono la nota a la que vull fer el tema i m'està proposant melodies. I no he escrit una clau de sol a la meva vida. No he escrit un pentagrama a la meva vida. I totes aquestes opcions jo crec que les hem d'abraçar i fer que passin coses i que succeeixin coses i jugar. Parlem dels públics, dels receptors, perquè hem parlat d'aquests grans receptors que sí que segueixen doncs, aquests videojocs, per exemple, i que formen part d'aquell concert en aquell moment determinat. Però hauríem de parlar del naufragi digital, també, de les bretxes digitals. No? Aquest naufragi digital
dels que no ens sabem moure bé allà, no? I que passem d'una cosa a l'altra i no prestem atenció a res i ara i no sabem ni d'on venim ni cap a on anem quan estem en aquest mitjà, no? Estic parlant com a consumidors, com a usuaris, no? Llavors, és clar, quan esteu parlant d'aquest perfil de tantíssima quantitat de gent que s'hi enganxa amb això, estem parlant d'una determinada edat, no? Què fem amb els boomers, diríem? Com ho podem solventar nosaltres, no? Ja no hi som a temps o encara sí? Jo crec que depèn de les capacitats, o sigui, no de les capacitats, de les ganes que tingui cadascú. Vull dir, la meva àvia va néixer tot el lluny que es pot néixer d'un telèfon mòbil i la veig parlar pel WhatsApp, controlar el banc per la tablet, vull dir, però per què? Perquè hi ha hagut un interès de no veure què és això. I potser hi ha gent més jove que pues, no li ha donat importància. Llavors jo crec que depèn de cada persona, de l'interès que tingui i les ganes que tingui d'adoptar els nous mitjans i les noves formes de fer. Jo crec que és un tema també d'accessibilitat. És a dir, veiem en el món del cine com plataformes, Filmins, Netflix, etc., han facilitat molt que els meus pares, per exemple, s'enganxessin a les sèries, que és una cosa que la revolució de les sèries abans no passava, i ha facilitat això. A nivell musical, per exemple, com a plataforma hegemònica de concerts, no hi ha cap que tingui la mateixa força, sí que tenim doncs, concerts gravats, no?, per aquestes plataformes, però no tenim un referent. I això doncs, jo crec que és important, no? L'accessibilitat. Si has de començar a navegar entre YouTubes, entre no sé què, Vimeos, després un trosset aquí. Sí, això és el naufragi digital. Un altre entre la web de l'artista que ha penjat un snippet de 20 segons, l'altre el tràiler que està penjat a una altra plataforma. Tot això el que genera és un mareig i fa que no hi hagi focus, no? Que no hi hagi presencialitat i sobretot doncs, que fas difícil una miqueta les coses a la gent. Que si tu tens molt interès, lògicament navegues, ho acabes trobant, però hi ha gent que doncs, aquests recursos i aquestes eines també és el que diu el Damià, és un tema d'interès. O sigui, el meu pare és la cosa més tecnata que jo conec. Ell és el primer que... és un early adopter. Quan surt algú nou és el primer que compra, que investiga, però són perfils molt, molt concrets. En general jo crec que hauríem de trobar una manera doncs, de facilitar o fer convenis amb aquestes grans plataformes, crear subcanals, no sé, generar alguna cosa que facilités aquest accés. Uns cursos. Bueno, no sé, la gent els cursos se fa bastanta mandrota. Formació. Jo crec que ha de ser més digital natiu, més ràpid. Vull dir, quan el WhatsApp no et fas un curs per aprendre WhatsApp i jo crec que això és el bonic, no? Que la gent no, tampoc no està acostumada a tutorials. Els tutorials tiren molt enrere la gent. Llavors jo crec que ha d'estar també emparit parlant clar, que la gent tingui accés directe, que sàpigui com és el funcionament i utilitzar llenguatges que tothom sap. És a dir, no cal reinventar la roda. Sí, totalment d'acord. De fet, l'espai de coneixement que es dibuixa actualment és un espai de coneixement que bastant híbrid, en el sentit que ja no hi són únicament els espais tradicionalment considerats com a formatius. Un pot aprendre amb YouTube. Ojalà jo quan tenia 15 anys i estava intentant treure'm d'orella les cançons tingués YouTube i tres tutorials de qualsevol cosa. Doncs ara hi ha una autèntica escola, diguem-ne, però en sentit informal del terme. Pues Wikipedia és un accés a l'enciclopèdia britànica que no hi teníem accés fa uns quants anys enrere, només havies d'anar a casa no sé on que tenia l'enciclopèdia britànica. Doncs ara és Wikipedia, que a més a més s'ha considerat que té menys errors que l'enciclopèdia britànica actualment, és a dir, perquè la quantitat de gent que hi està constantment, per tant, l'espai d'aprenentatge, s'ha rebentat en aquest sentit i s'ha diversificat i això fa que un pugui accedir a qualsevol tipus de tecnologies, diguem-ne, fàcilment. Alguna és més fàcil que les altres. És veritat que ho fa més complexa i a la mesura que van generant plataformes o mediadors que faciliten això, una plataforma que aglutina totes les sèries o una cosa d'aquest tipus, doncs clar, això va fer més fàcil, no? El mateix aparatet aquest, en el moment que es va dissenyar, no sé si us recordeu, vull dir, el 2007, em sembla que va ser una autèntica revolució, perquè això, la forma de navegar i companyia, i ara tots els telèfons tenen aquest tipus de pantalles, i això implica un tipus d'accessibilitat a les tecnologies que va fer un abans i un després, clarament. Sí, no tinc molt més a afegir, però sí que és cert que
que hi ha com un caos, no? Aquest caos esperem que es pugui ordenar d'alguna de les maneres i tampoc sé molt bé de qui és responsabilitat, no? O suposo que això, anant-ho fent, és com al principi a l'ordinador no sabies com guardar les carpetes i dius, on tinc aquell arxiu, no? I a poc a poc anant-ho utilitzant, doncs ho hem après, tot i que encara em costa trobar coses, i penso que ho anirem fent. Sí que hi ha una generació que jo tinc a prop i que no són tan pros, que no tenen accés i que sap greu, no? No sé si podríem ara aquí reflexionar de dir, ostres, anem-ho a fer fàcil també, no? Perquè l'altre dia mateix ensenyava un petit vídeo, mira, és que faig això, perquè músic de què, no? I dius, bueno, sí, tambors, però experimental, però experimental. I dic, mira, té el vídeo, però que xulo, això m'agradaria veure-ho, no? Una persona... doncs ja de més de 60 anys, i penso que això, que podríem apropar tota aquesta creació no tan mainstream a gent que li podria crear interès i que li obriria mons i universos doncs, de creació i d'imaginació i li facilitaríem aquesta experiència artística. No? Parlem també de les pràctiques artístiques. El Pau també ens ha fet una bona repassada de les que usen tecnologia i com estan en aquest moment. I m'agradaria una mica la vostra experiència amb coses més de l'àmbit fins i tot quotidià, no? Perquè també heu trencat barreres amb l'artístic o amb les disciplines artístiques, no? Per exemple, en el teu cas, Núria, que no treballes només amb la música, treballes amb la dansa. Et coneixem amb l'Agustí Fernández, o amb el Carles Santos, però també amb circ, no? I una mica aquestes pràctiques artístiques utilitzen o no utilitzen tecnologia, aquesta barreja de pràctica artística interdisciplinar, no? Com veus que la tecnologia aquí ajuda o no ajuda? Què aporten? No només el canvi de disciplina, sinó aquesta barreja, i afegim la part d'aquesta de les arts digitals aquí dins. Pregunta complicada, però clar, la manera que jo entenc la interdisciplinarietat, no? Doncs és el posar les diferents disciplines al mateix nivell per poder crear una idea / emoció / vivència en el moment, no? Llavors, amb les tecnologies, per exemple, jo m'alimento molt de l'immersiu del so. Que això, per exemple, quan vam presentar al Mercat de Música Viva de Vic Constel·lacions, va ser un hàndicap, no? De dir, aquest espectacle està pensat perquè el centre sigui el públic i tot sigui a temps real, amb el Roc Mateu al so, doncs poder-ho fer de manera immersiva. Tot això es perd i per mi és vital, perquè l'experiència que tinc dins de l'escenari és la que m'agrada transmetre, i a dins de l'escenari és amb surround, no? Em passa el mateix amb els vídeos. Els vídeos que jo treballo són, igual que la música, són textures. Jo, la meva música s'inspira 100% amb l'electrònica i amb els sons. Molts cops la gent em busca el cable que surt del bombo. Dic, no, m'inspiro amb això, no tinc bombo, no tinc cable aquí. Doncs el mateix amb els vídeos, no? Aquestes textures que a mi m'agraden treballar, sempre hi ha una inspiració en la naturalesa o en l'origen de la imatge. De fet, ara tinc ganes d'anar a buscar imatges de volcà, no? Doncs com les podem texturitzar i anar a la idea de poder unir idea musical amb idea visual, no? I això, i ara el segon pas són aquests sensors que em puguin donar aquest feedback extra amb disciplines de moviment com podria ser el circ o la dansa. Que jo tingui una informació directa, a part de la sensorial que jo percebo, doncs que em pugui donar més informació. Segur que el Pau ens pot explicar exemples que ha treballat amb això. Sí, no, estava pensant en això que em deies. Hi ha un llibre fundacional del multimèdia que es diu From Wagner to Virtual Reality, del Randall Packer. Aquest és un llibre dels primers que es va començar, que és un reader, és a dir, una col·lecció d'assajos per influenciar la gent de l'àmbit multimèdia. I començava amb l'obra d'art total de Wagner, els assajos que feia, on plantejava la idea del seu teatre total. No?
I la gent començava estudiant amb aquesta lectura, diguem-ne, no? Crec que justament les tecnologies digitals el que faciliten és la possibilitat d'establir aquestes connexions entre àmbits molt diversos, no? La facilitat és com la llengua franca, en aquest sentit, que et permet connectar àmbits molt diversos. Per això hi ha produccions tremendament interessants, i jo sempre ho dic, amb arts escèniques i noves tecnologies, on barregen arts visuals, sonores, textuals, intel·ligència artificial, realitat virtual i companyia. Les arts del directe són les que més al límit posen aquestes tecnologies, perquè evidentment hi ha un risc important que aquesta latència que abans era més, ara, bueno, va millorant, no? però que, i sí, hi ha exemples molt, molt xulos. Hi ha molt d'explorar i el perill, ara no tant, però abans és el sentit, que el sentit i la intencionalitat artística es mantingui perquè no et controlin les màquines a tu, sinó, ara estic fent justament una cosa sobre màquina i persona amb la Beckett, perquè justament amb aquesta direcció, l'aliança entre els diferents espais, diguem-ne, no? I la intencionalitat que es mantingui, no? Perquè sí que és veritat que uns anys enrere hi havia bueno, encara que continuar vent-hi, hi havia com molt desplegament tecnològic, però sense sentit. Sí. I es nota molt que els creadors més formats, més experimentats, i també les tecnologies s'han fet més accessibles, hi ha, la corba d'aprenentatge no és tan bèstia com abans, diguem-ne, això es nota molt en la qualitat de les produccions que es van produint, no? Hi ha més sentit, està més equilibrada totes les parts, no? Un comença a controlar el cavall aquest ferotge que és les tecnologies, no? Sí, en aquest sentit recordo una crítica del Marcos Ordóñez dels anys 2000-2001 que deia: és un espectacle com pantalla o sin pantalla? La tecnologia es quedava resumida amb una pantalla, diríem. Digues, volies dir alguna cosa, Oriol? Jo també, hi ha un tema que és l'art digital o la tecnologia és un fil conductor també per unir generacions. Me'n recordo al Mira, em sembla que el 2019 van fer una banda alemanya que es diu Tangerine Dream, que fan doncs electrònica així, bueno, experimental, ara hi ha els fills que fan la música, i nosaltres en el Mira sempre hem comissariat arts visuals o arts digitals amb la música. És a dir, si hi ha un concert que no porta música i que no porta visuals, nosaltres li fiquem la part visual amb els nostres comissaris, no? I doncs nosaltres els hi passem uns samplers d'arts visuals, una miqueta d'artistes, ells van escollir un artista que té 22 anys, que és de Barcelona, no? I això el que provoca és que van treballar conjuntament, que és la feina que sempre fem al Mira, durant doncs 4, 5, 6 mesos pel concert, per això fem una mica concerts especials, i provoca aquesta unió de generacions, és a dir, de diferents edats, i aquest, jo, per mi, és la gran força que té doncs l'art digital o aquest tipus de tecnologies, que som capaços doncs d'unir diferents pràctiques artístiques, performàtiques, musicals, i aquesta, jo crec que és el punt fort que hem d'explotar, i no tal buscar les divergències, sinó buscar aquests nexes. I ens passa cada cop més amb instal·lacions també doncs una mica de gran format, doncs també doncs cada cop hi ha més músics que tenen aquest punt de sortida cap aquí. Són altres canals que jo crec que hem d'explorar i que són super interessants. O exposicions immersives, que ara sembla sembla el boom, no? Que cada cop n'hi ha més. Doncs jo crec que també és un altre dels canals d'expressió doncs musical, que s'apropa més potser a una composició d'obra, però jo crec que és interessant doncs aquesta unió i experimentació de nous canals. I la pregunta, no, vols dir alguna cosa, Damià? No. Volia fer una pregunta així com genèrica, que és com veieu la música, no, els músics, si estan estirant el carro ells o els hi arriben les propostes amb ells. Vull dir, totes aquestes propostes d'interdisciplinarietat, sí, i com la tecnologia pot esdevenir, no, un bon complement, si veieu que és justament l'àmbit de la música el que està estirant, o a l'inrevés, o al músic se li va demanar doncs una cosa concreta per participar en allò, no? Sí. L'ou o la gallina, quin és l'ordre? L'ou o l'ou. Ara, el que ens passa a nosaltres és que normalment la música està més divulgada, com si diguéssim. Els artistes visuals saben molt bé amb quins músics volen treballar. En canvi, els músics no saben què hi ha tant al mercat. El sector, la indústria de la música està més ordenada, i en canvi les arts digitals, visuals o per novetat està més, una miqueta més desordenat. Nosaltres tenim molta feina a l'empresa o
o l'associació que també tenim de música, doncs de fer aquestes unions, sobretot per l'altra banda. Músic se diu, tinc una idea de projecte, m'agradaria unes textures més paisatgístiques, m'agradaria treballar amb intel·ligència artificial, i no coneixen gaire d'aquest sector. Estic parlant des de música, gent que fa música acústica amb una guitarra solo, fins a projectes més que poden ser més natius, com dius, música electrònica, se diu més amb això, no té per què. És a dir, nosaltres fem coses de música acústica que va relacionada amb les arts digitals, que això no té absolutament res a veure. Però sí que és un nicho, no hi ha tantes agències, no hi ha una estructura, és molt més difícil buscar, més aviat són recomanacions, qui t'ha fet això amb aquell projecte que vas fer tal, vas rascant una miqueta, i bueno, és un coneixement que vas una mica doncs, acumulant al llarg d'anys i anys i anys, i vas tenir una miqueta la llista de gent que treballa certes disciplines, però sobretot són els músics, en aquest cas, ara mateix, els que pregunten més sobre qui està fent coses amb arts digitals o noves tecnologies. Tu també ho creus, Pau? Com? Tu també ho creus? Sí, sí, no, té totalment raó. És a dir, sí, esclar, aquí ja s'ha de produir un agermanament, diguem-ne, un coneixement mutu entre uns i els altres, no? Perquè les resultats són tremendament interessants, són molt fertes, no? És a dir, quan Radiohead, cada cop Radiohead sempre ha tingut aquesta visió d'anar sempre més... Quan Radiohead fa certs moviments, doncs de cop i volta, bueno, de cop i tot, tothom us posa... Però no cal anar a Radiohead. Vull dir, hi ha moltes experiències d'aquí mateix que se'ns podien fer interrelacions molt, molt interessants. I com deia ell, no únicament... No ha de ser tot el pack sencer electrònic i visual i companyia, sinó poden haver-hi... I el circ és un exemple, les arts escèniques i companyia. Llavors, clar, això... Clar, sí que és veritat que hi ha aquesta... Hi ha l'àmbit cultural en general encara no està del tot preparat per les... és a dir... tothom hem viscut una intensificació de les tecnologies digitals, que els museus de cop i volta, que les quals un trucava portes i no hi havia manera que tots s'obrissin, doncs ara de cop i volta tots venen a buscar i escolta, ara què fem? No? Perquè, etcètera, etcètera, amb tots els sectors culturals els hi falta, les estructures sobretot dels sectors culturals, els hi falta encara una passar pantalla, diguem-ne, incorporar de forma més natural integrada a les tecnologies digitals i les creacions que van associades a les tecnologies digitals. És a dir, hi ha circuits diferents que es podrien perfectament barrejar una miqueta més, i crec que ho guanyaríem tots, en el sentit que es podrien interseccions tremendament fèrtils i interessants, no? Almenys aquí en el context català, diguem-ne, jo diria. Damià, et volia preguntar una mica pel Little Damià, no? Lil Dami, no? Sí. No sé com s'ha de dir, no sé si és Lil Dami, està bé, està bé. I et volia preguntar una mica per la teva formació, perquè tu vens de l'enginyeria, no? Sí, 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 jo és el que deia abans, que no, o sigui, jo soc enginyer en disseny de producte, i, però que també crec que tangencialment m'ha ajudat a... Alhora, sí, sembla que no, però és allò que vas emplenant el cap i tard o d'hora fa servir aquestes coses. I, però clar, no tinc com uns estudis en música arreglats o tot el que he après a fer, pues, ha sigut pues, gràcies a YouTube, gràcies a mil tutorials, he après a gravar-me a casa, vaig aprendre a muntar-me els meus propis vídeos, fer-ho tot jo, a fer les coses que més o menys sonessin decents. Sí que és cert, pues, que quan ja evoluciones a la teva carrera, pues, jo crec que el moviment llest és rodejar-te gent que sigui millor que tu, agafar un producte que sigui molt bo, agafar algú que et mescli els temes que sonin bé, algú que et faci els vídeos... Saps? Sempre que en el grup de treball sempre siguis el pitjor, jo crec que és la clau. Bé, si ets el millor vol dir que ningú t'està portant res, en canvi si ets el més dolent pues, sempre t'estaràs nutrint. Però això, que sí, que no tinc com uns estudis reglats de la música, ni res. Si hi ha alguna pregunta, aneu pensant, perquè són... Mira, ja hi ha preguntes. I sí que li volia preguntar, mentre t'atansen el micro, a la Núria també per la seva formació, tu sí que vens, no?, d'un no piano, ho dic bé? No vas començar amb el piano? Sí, sí, em van apuntar a piano. I després vaig anar evolucionant, però des del conservatori amb menys de 10 anys. I tota la carrera professional, el grau, el màster,
i bueno, que ara estic allí investigant. Sí, està aquí. Hola. El micro. Bueno, hi he estat abans també. Soc l'Eva Martí i curiosament, sobre el tema de la música... Hola, sí, sí, gràcies. Per casualitat, avui nosaltres traiem un single i la setmana vinent un recopilatori. I sobre el tema del vinil, aquesta combinació, tenim 4 mesos d'espera per poder fabricar el vinil. Només us dic això. Vull dir que estem amb la combinació d'aquesta part antiga i nova, nosaltres estem com al mig, i que som, jo que sóc una generació de baby boomer total, vull dir que, bueno, però també apostem pel vinil, però sí que ens n'anem també cap a aquesta cosa que és superinteressant. Per exemple, els Maroon 5 van fer la seva presentació i altres espais, no només, sinó van fer la presentació al metro. Avui dia i la pandèmia ens ha donat espais com els terrats de les cases i tot plegat. I després, bueno, la meva pregunta arran de tot això és qui en els artistes, llavors qui ens contracta? Els mateixos Within Center, els mateixos Liceu o, per exemple, promotors, són ells els que han d'afegir aquesta tecnologia? O som nosaltres? Clar, perquè qui ens contracti haurà de tenir això implementat, o no? És la meva pregunta. Gràcies. Bueno, clar, de fet, jo al final feia aquesta reflexió justament perquè aquí entra molt fort l'indústria audiovisual, molt fort. I aquí està, la pregunta és aquesta. Qui serà? Serà... sí, no tinc la resposta, però sí que detectem que aquí hi ha nous agents que intervenen, el senyor Fortnite, el senyor Roblox o el senyor Netflix, diguem-lo, o qui sigui que hagi de venir, diguem-ne, i és un altre context, el context de les indústries audiovisuals i com a mi les multimèdia, diguem-ne, que ara ja les audiovisuals i les multimèdia són la mateixa, diguem-ne. Perdoneu, eh? Jo proposo amb això del WhatsApp, aquesta gent gran que estan els que són els WhatsAppers, doncs, per exemple, per què no doncs poder pagar 2 o 3 euros i per veure doncs, a través del WhatsApp, que és la gent gran que comentaves tu, Núria, de 60 anys, o comentava de 60, 70, el meu pare, que en té 82, que està en el WhatsApp, amb les seves nòvies i totes les seves històries. Sí, doncs, bueno, doncs mira un vídeo i pagues a través del WhatsApp perquè segur que el veuràs, o a través d'un SMS, sí. Perquè els SMS ens arriben a tots segurs, a tots. Sí, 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 t'ofereixen Movistar i totes les companyies que compris, bueno, potser un vídeo musical i el pagues. No ho sé, vull dir, és que no tinc ni idea. Sí, jo crec que tècnicament, però seria anar enrere. Sí, jo crec que tècnicament seria com tornar als tones de llamada, saps, de què enviaves i... Els politones, això, que no em sortia la paraula. No, però sí que hi ha plataformes de micropagament, que els gamers, per exemple, les fan servir. Clar, sí. I estan instaurades ja, i per què no... Podia haver-hi com el típic músic de carrer, diguem-ne, que és un Twitch obert i que la gent li paga segons... Total, però fer-ho més accessible, sí, això sí. Sí, no, ja, tot això, per això deia que jo crec que la indústria musical ha d'entrar-hi, ha de participar-hi i ha de poder dir la seva i veure de quina manera es barreja, perquè és que hi ha maneres, no? Senzillament es tracta d'integrar-les i buscar la forma en què es poden operativitzar. Alguna pregunta més per aquí hi havia? No, de moment no en tenim, però us en vull fer una, sobretot als que us bellugueu més amb la creació artística, que té a veure una mica amb allò més ancestral, no? Tu has parlat de la natura, tu has fet algunes coses amb el folclor, tu també has fet algunes coses amb habaneres, no? Com la cultura popular, com la cultura tradicional, com les arrels, no? Formen part del món aquest, del moment aquest tan digital, no? Com vosaltres ho viviu, o ho veieu, o... i feu coses, a més, no?
Bueno, jo no crec que sigui com exclusivament del món digital, sinó que a l'hora de crear, doncs, vulguis o no, has viscut X anys de la teva vida i en aquests X anys has viscut mil coses i una d'elles és pues, que has tingut una cultura, has crescut amb un tipus de música, has escoltat coses diferents i això a l'hora de crear, sigui amb el recolzament de la tecnologia o sense ella, vull dir, és que estan en el teu subconscient, estan escrites en el teu ADN i fan que quan creïs, pues, o sigui, que jo crear és una paraula que jo crec que va molt gran. Jo crec que al final, si ho haguéssim de posar en termes pues, com més de música, jo crec que sempre estàs fent remix. Vull dir, jo mai dubto molt que hi hagi una lletra que és, tot ho has sentit, tot ho has escoltat. Clar que hi ha coses que surten, però crec que són combinacions. Llavors, pues, en aquest procés, la cultura que has adquirit o el que has crescut amb el que has crescut de petit pues, forma part, sí o sí. A mi m'ajuda sempre quan tinc el paper en blanc, el anar a revisar d'on vinc i últimament pues, encara més, no? Perquè quan, ostres, com començo a fer aquest projecte que tinc al cap però no sé com materialitzar-lo, pues, hi ha diversos ítems. No? A vegades uns són pràctics, com que me capigui tot el cotxe, i l'altre és des d'on m'agafo. M'agradaria, si em permeteu, reprendre la pregunta de si som els músics els que volem interdisciplinar o no. Fa uns anys, quan vaig tornar a Barcelona, per mi una de les motivacions era perquè pensava que era una ciutat super interdisciplinar, perquè tenim molta creació de diversos àmbits i em vaig donar compte que estem molt segregats encara. No? Des de la meva experiència, sí que sóc jo la que genero i busco i vaig a buscar, però que hi ha també aquesta necessitat o a mi m'agradaria que pogués tirar endavant aquesta interdisciplinarietat i que ens puguem retroalimentar d'altres disciplines cada cop més. I potser també té que veure aquí una mica com els suports que rebem els creadors i els artistes, no? Que també encara estan molt segmentats, el suport a les arts escèniques, a la música, als vídeos, no? I que quan estàs creant un treball d'aquestes característiques no saps en quin grupito anar, no? I el mateix a l'hora de la programació, no? Ostres, on ho vaig a vendre això perquè no és teatre, no és música, sí, és tot, però no encaixa, no? I que aquest treball encara a nivell interdisciplinar l'hauríem de... o hi ha un camí per recórrer que m'agradaria que pogués existir molt aviat. Ara que feia referència una mica amb aquesta interdisciplina, també el nom fa la cosa, no? Ell ha parlat, el Pau ens ha parlat molt bé i ens ha explicat molt bé quins eren els concerts híbrids, no? I ara aquest concepte es fa anar fins i tot per les arts en viu, no? Els espectacles híbrids, d'alguna manera, no? Allò que els francesos diuen indisciplinats, no? Els que no encaixen en cap disciplina, perquè en tenen moltes, segurament, no? I aquí sembla que els estem dient, bueno, espectacles híbrids, diríem, no? Perquè barreja, per aquesta barreja de coses, no? I és veritat que els ajuts encara estan compartimentats amb calaixos per les disciplines molt més convencionals o clàssiques, o diem-li com vulguem, no? I suposo que això, a l'hora de la formació, tu Pau, també les disciplines també estan enfocades en assignatures o en matèries, no? Sí, bueno, això és un tema molt, molt, molt interessant. Jo crec, sí, totalment, totalment. És a dir, l'ensenyament disciplinar, és a dir, aviam, evidentment per adquirir unes competències has d'adquirir un coneixement formal, has de seguir una formació i això, llavors, sí. Però també pots... clar, però aquestes comportamentacions que en algun moment donat poden ajudar a adquirir unes competències bàsiques, hi ha altres fases en les quals s'han de poder posar en acció. I això és quan ve l'ensenyança per projectes. I és, ja és diferent, perquè tu vas intentar assolir un repte i a partir d'aquest repte utilitzes el que tens a mà per assolir aquest repte. El que et preocupa és el repte. No? Llavors, per això, a mi personalment, no la política cultural basada en sectors entenc que té una certa lògica perquè estem parlant de diferents àmbits, però
m'interessen els espais intersectorials i transversals que transversalitzen tot ens, perquè la connectivitat entre uns i els altres és tremendament fèrtil, diguem-ne, no? I entenc jo que és hereva d'aquesta tradició dels gremis, d'alguna manera, que té una certa funció i és interessant i s'ha de seguir, però també crec que la transversalitat és important en els sectors, diguem-ne, no? Perquè i potenciar aquest espai, i això implica no únicament a nivell de l'estructuració de les subvencions mateixes, com s'estructuren, no? Estàs a un lloc i no estàs a l'altre, i llavors sempre els que fem de voladors sempre tenim dilemes, escolta, però aquesta està aquí o està allà, i passes mitja, però aquesta, però sí, però aquesta ja no sé quantos, és un rotllo típic de cada procés de volació, fins a la mateixa formació com compartimenta els sabers, no? Sobre què entra i què no entra en la pròpia formació. Sí, sí. Aquí hi ha molta feina a fer, però el que és interessant és que el nivell de complexitat i de capacitat d'absorció d'aquesta heterogeneïtat ha arribat a uns graus tals que això fa possible coses que fa anys enrere eren totalment impossibles, diguem-ne, no? Crec que aquesta mena d'hibridació en la pròpia formació és una hibridació en tota la societat, no crec en la formació, sinó en tots els aspectes de la societat, no? Que si bé necessiten cada àmbit necessita el seu espai de desenvolupament, també és necessari. Jo personalment, respecte al tema de la cultura popular que deies, crec que justament la innovació ha de partir de la cultura popular, és la base, és a dir, perquè és una innovació sense partir de la pròpia cultura, tradició, és una innovació sense cap, diguem-ne, sense, com un pollastre sense cap. Llavors, a partir de la... De, què és allò que es... O sigui, què és la base de les tradicions, el que deies, d'on m'has mamat, d'on has... Què és la teva base? Pues és aquests són els teus fonaments, i és des d'aquí. No està renyit la innovació amb la tradició, al contrari. Està íntimament lligat, i això crec que és important, perquè si no acabes reproduint, estaves intentant fer no el que fan a Londres, no? Londres fa el que fa a Londres, perquè són londinencs, no? Alguna pregunta més per aquí? Sí, aquí. Moltes gràcies, heu dit moltes coses interessants. La veritat és que s'han obert molts espais. Ara mateix estàs parlant... No, això és... La innovació sempre ha estat lligada a la tradició, com deies tu. L'altre és vanguardia, que pot servir precisament per trobar espais que es pots aplicar, no? Però mai és la punta de llança que transforma les coses, no? Quan aconsegueixes actualitzar la tradició, ets innovador, no? En aquest sentit, gràcies per aquesta apreciació, perquè penso que és molt interessant. Parlem sobre la taula molt sovint, no? D'aquests conceptes que venen, no? D'aquesta hibridació, del heu parlat del vinil, no? Molta gràcia, perquè és cert, pots estar mesos. Els vinils ara només es fabriquen a un parell de països de l'est d'Europa. Després aquí hi ha unes agències que vehiculen tot això i que hi ha unes llistes d'espera i que, bé, passa allò que passa. El vinil és molt minoritari. Qui ens vulgui dir que torna el vinil és un engany absolut. Potser hi ha alguns malhòmens que el compren, però no té res a veure. Recordo quan fa pocs anys deien ha tornat el vinil, Estats Units el vinil més venut de l'any ha sigut l'Abbey Road dels Beatles, i fa pocs anys això. I potser les còpies que havien venut no arribaven a 100.000 còpies en tots els Estats Units, no? Però bé, anem intentant que el relat no exclogui ningú, també, no? La gran estafa del CD, que ho denunciàvem sempre, i jo m'he enfrontat amb part de la indústria d'aquest país mateix per criticar el CD, no? Quan ja es veia que era una estafa, quan sortia, un format que ens van vendre com intrencable, etern, inalterable, i que valia el doble, quan tenia un cost molt més barat que un vinil. Aleshores, ens hem fet moltes trampes, no? Estem parlant dels músics, de l'artista. Jo sí que... Bé, hi ha aquí el Ildami, hi ha la Núria, i vosaltres, que penso que també podeu donar una mirada. Ja n'heu parlat en certa forma. Es pot fer aquesta transició sols?
la Núria deia, ostres, vaig venir a Barcelona perquè era la ciutat d'interdisciplinarietat, o tenia aquesta idea i veig que estàvem molt separats. Jo una de les coses que vaig veure també és que fins i tot dins del sector de la música estem molt segregats. De sobte, quan vam crear aquest projecte, hi érem gent que formàvem part del mateix univers i era com si estiguéssim a l'altra punta, en un planeta llunyà, no? En una altra galàxia. Només perquè un feia clàssic, l'altre feia jazz, l'altre feia... O sigui, estem molt enrere en aquest sentit. Us sentiu sols en el sentit de... més aviat és dir, i n'heu parlat ara una mica, l'estructura de la política cultural ajuda o és un obstacle? L'hem de fer saltar pels aires? Els hem de pressionar perquè es deixin de punyetes? Complexa, eh? Aviam, jo sí, jo, i sobretot en el paradigma de la música catalana, jo m'he sentit exclòs al màxim, perquè en el meu cas, pues, quan vam sortir nosaltres, com ho dic, no hi havia, pues, o a les ràdios, o a la tele, no hi havia tanta gent fent rap en català, i vam ser com la punta de llança o el... No dic el primer en fer rap en català, perquè això seria una trola com una casa que no s'ho creu ningú, però sí que a nivell, anem a dir, una mica més mainstream, anem a dir, pues sí que... I jo me'n recordo d'anar a qualsevol festival català i ja no et dic per part d'artistes, però això ja és una lluita que tinc, de que el món de la música està ple de flipats i em quedaré aquí per no anar més enllà, sinó que anaves a un festival i ja la sensació que et donava era... No, és que tu només cantes i a sobre fas servir l'autotune, jo toco la guitarra, tio, mira, la puc tocar d'esquenes. I és aquest exercici de pedanteria, a vegades, que és el que segrega, doncs, els grups o l'estil de música. Jo crec que, sobretot en el món de la música, que va tan lligat als egos, i a vegades aquesta testosterona, no?, de veure qui la té més llarga, qui... I a mi això em fa molt pal, la veritat. I en el món de la música és que és exagerat. I crec que és algú que s'agrega. O sigui, jo, joder, si... Ja parlo a nivell personal, eh? Jo sóc el primer que sempre m'agrada fer música amb gent diferent a mi. He fet, pues, això, a l'Havanera, he fet cançons en grups que no tenen res a veure amb mi. I jo crec que això, com a músic, és el que nodreix. Quan et poses a l'estudi amb una persona que ve d'un background totalment diferent, que el que dèiem, m'ha mamat una cosa superdiferent a tu, i us junteu, i junteu les idees, i hòstia, surt algú que no havies fet abans, i és quan creixes. I crec que interdisciplinarment també passa semblant, no? que crec que, pues, potser sí que falta més unió de dir, hòstia, pues, juntar-me amb un creador d'UVFX i fer una història totalment diferent, i perquè jo tindré els meus referents, ell tindrà els seus referents, i hòstia, anem a fer un Frankenstein. Jo, respecte a les, també recuperant-lo de les polítiques culturals, crec que el model actual que tots estem vivint és el de projecte, entra en subvenció, en retornem, i crec que, no sé, s'haurien de crear, doncs, com si diguéssim, l'administració pública, entenc que va una mica per aquí, està bé aquest model, és compatible, però s'haurien de crear una miqueta més de canals. És a dir, jo crec que tot ha de fluir de manera independent, perquè és quan les coses tiren, la gent contacta entre ells, tens el flow que diu el Dami a l'estudi, doncs contactes amb un amb l'altre, però sí que una miqueta més d'estructura, una miqueta més de suport a les escenes, certes escenes emergents, com si diguéssim, que encara costa quan fas música experimental, sobretot, i en certs circuits que estem a l'underground, i no vull citar llocs, però segurament molts de vosaltres no heu anat a alguns dels espais on passen coses cada cap de setmana, i això està molt allunyat del que seria del coneixement general de la gent, i és allà on es gesta tot això. Per tant, sempre parlem de suport a la creativitat, però hi ha moltes dificultats a la creativitat. I estem en una època, en una era de continguts. Jo l'altre dia veia unes línies que venen d'Europa i unes línies que venen d'Espanya, i continuem fent de vegades totxo, edificis, continuem encara reparant espais. I a l'època que estem, en aquesta era, ja ho veieu, amb plataformes, contingut. O sigui, és generar contingut, per aquí i per sortir a fora amb contingut. I crec que no ens ho creiem prou encara. Crec que ens hauríem de creure una miqueta més,
i que l'administració pública, o molt més, l'administració pública hauria de generar una miqueta, no conformar-nos només amb l'estructura que hem viscut sempre, de suport a la creativitat mitjançant les subvencions, sinó ficar-hi molta més força a l'exportació de continguts, a les xarxes internacionals, coses que a nivell de promotors fem independentment, que contactem esdeveniments de Linz, Àustria, Londres, etc., i ens movem d'aquesta manera. Jo crec que l'administració pública també hauria de tenir aquests coneixements d'aquests circuits, i que n'hi ha ja, però ampliar-los molt més. És a dir, ja parlo també de recursos humans dedicats dintre l'administració pública molt més al suport de la creativitat. I molts dels artistes, si parles, no volen ni diners. Simplement el que volen és exposar, el que volen no és nova generació de circuits. Visibilitat, exacte. I divulgació de la proposta. Perquè són moltes hores d'esforç i a vegades queda en un projecte que et queda al calaix, i això el que fa és doncs, cada cop doncs, que hi hagi més gent que s'animi doncs a la creativitat, no? A la creació. Sí, jo veig dues coses, no? El sector de la música està molt segregat, no sé per què, però antigament no ens juntem, no? Pensem que si aquell no farà el bolo ja el faré jo i així sortiré guanyant, no? No sé, tinc aquesta una petita sensació, i sí que hi ha com un petit moviment, però podem veure que hi ha l'associació de ballarins, l'associació d'actors, moltes associacions, i els músics encara estem com a anys llums, no tenim convenis laborals, no tenim convenis amb sales, no, anem molt a salt de mata i a fer-se un bon mateix, no? Així també reflecteix en les subvencions, no? que pràcticament som els que anem amb subvencions diferents a tot l'altre sector. Entenc que també tenim una manera diferent de treballar i que igual no necessitem les necessitats que necessita un ballarí, com tenir tot un teatre durant 3 mesos per treballar in situ, sinó que es pot fer treballant a casa de diferents maneres. Però sí que crec que estem en un moment de revisió i que estaria molt bé que també des de les institucions ens acompanyen, no? Amb aquest recolzament, amb aquesta visibilitat, ja, com comentaves, no? Doncs músiques més undergrounds, més d'experimentació, que si no hi ha aquest recolzament des de la institució, jo amb una taquilla inversa, o sigui, no pago ni el portar el bombo, no? Un dia tornava amb el bombo i el carro paral·lel amunt, quasi començant a ploure i em sentia, què estic fent, no? O sigui, hi ha algú que no està quallant aquí, no? Però és que si jo no faig això, jo no em retroalimento, jo després no puc generar i anar a buscar, no, tot aquest origen, com ho fas si no vas allà, no? Llavors, la reforma és més gran. Jo tinc companys suïssos, alemanys, italians, francesos, molt a prop, no? que el recolzament institucional a l'artista és més global. I jo tinc una mica la sensació que ens hem de ficar la faixa aquella encara per dir, vale, és que sí, jo vull fer això, però necessito encaixar, no? I és un moment de que ja no hauríem de voler encaixar en general, no? Encaixar en el model, i podria extendre també, no? El model de que és femení, que és no sé què, que és, podríem ara aquí uns melons que... Però... És gairebé l'hora de plegar, penso. Sí. Però encara li volia fer una última pregunta. Ah, hi ha una pregunta del públic, encara una aquí. I una pregunta última per tu, perquè han passat de puntetes, Pau, pel tema del metavers, i a veure si podem tancar amb això. Sí. Però esperem la pregunta. Sí, bon dia. Em dic Antoni Mas, soc músic i compositor. La Núria acaba de dir que els músics estem desunits. És absolutament veritat, fa molt de temps. Però jo voldria trencar una llança a favor dels músics. No és culpa nostra. No és el nostre tarannà bohemi que tant han dit. Simplement és que ens falten recursos. Els músics, en general, de totes les disciplines, no tenen llocs de treball, no tenen feina. A partir d'aquí hem d'anar a cops de colze, i d'aquí ve la desunió que hi ha. Jo una vegada vaig acompanyar una soprano en una ciutat d'Alemanya que poder tenia 20.000 habitants, i mentre la noia es canviava quan vàrem acabar el concert, vaig accedir a la programació de l'any vinent, havia 240 concerts programats de totes les disciplines. Aquí, amb un 10% d'això, la meitat dels problemes que estem discutint aquí no els tindríem. Per tant, les administracions, més que donar-nos els peixos, el que haurien de fer és ensenyar a pescar, crear la possibilitat que els músics poguéssim treballar,
Aleshores, doncs, la meitat dels problemes no hi serien i aquesta desunió no hi seria tampoc perquè simplement n'hi hauria per tots. Gràcies. Acabem, si us sembla, però Pau, hem passat abans molt de puntetes pel tema del metavers i com hi veus la música al metavers? Ja, si ens pots, si quin futur hi veus allí? Ho has explicat una mica així com de passada, no li hem donat com a molta importància, però com ho veus? Sí, bueno, m'he quedat encara a la pregunta. Ah, és veritat, perdona. Sí, que bàsicament... Sí. Que bàsicament que jo el que li demano, el que sempre espero de les administracions, de les institucions en aquest sentit, i en relació a les polítiques culturals, és que siguin transversals i transversalitzadores, és a dir, que facin justament l'all i oli, els que et permet justament barrejar diversitat de... Crec que aquesta acció de fer crear espais de trobada com aquest que s'heu creat vosaltres, aquest Gensis, crec que això són tremendament interessants, perquè famílies diferents de músics o famílies diferents de les arts visuals i companyia s'hi puguin trobar, o les arts escèniques, perquè això succeeix a les arts visuals exactament igual, vull dir, i a les arts escèniques, etc. Hi ha no sé quantes associacions, vull dir que si, cada col·lectiu té les seves... Llavors, si són els mateixos problemes uns aquí i allà, doncs per què no ajuntar-los d'alguna manera o facilitar aquestes interconnexions entre diferents àmbits. Crec que aquesta acció de transversal i transversalitzadora, crec que és tremendament d'anar a espais de trobada, que siguin tan interns entre els diferents àmbits, com també entre els diferents àmbits i com també internacional. Estic totalment d'acord que s'hauria de poder dialogar amb més normalitat, diguem-ne, i més a nivell internacional, perquè ve que ells sí que ens tenen ubicats, diguem-ne, i ven a pescar quan volen, i ve que pesquen. No? Per tant, aquí la cosa és ja per pescar, diguem-ne. No? Respecte a això, bàsicament, és un resum del que pensaria que és, però molt record amb els companys en aquest sentit. Jo volia afegir només una coseta al comentari que heu fet. Hi ha un tema que no hem parlat, que és el tema també una mica de la manca d'espais. És a dir, nosaltres com a promotors ens costa molt fer números amb sales que valen, no sé, 5, 6.000 euros, més tot el backline, més no sé què. Bueno, quan sumes tot això per fer concerts d'escena emergent o més underground és molt difícil. Això ens fa que hi ha molta gent que ha deixat de fer concerts del món, entorn promotors que feien concerts a altres espais, doncs ja s'han cansat de perdre diners, s'han cansat de perdre calés, i aquest era l'engranatge previ que ajudava a després assolir festivals, assolir doncs anar a ser internacional, i jo m'he adonat, que jo estic més amb aquesta escena underground, que el 80-70% d'aquests projectes s'han anat cancel·lant durant el temps, a part de la pandèmia que hem passat. La gent ja no en té més ganes, o sigui, la gent no té ganes de perdre calés, i hi ha gent que ha ficat tots els esforços, i puc parlar de moltes promotores petites que feien des d'indie fins a rock, fins a hip-hop, que han deixat de fer. Les úniques que queden ara mateix són les de trap, perquè són les que estan funcionant, però la resta de músiques s'estan eliminant amb el temps. Llavors, aquí hi ha una cosa de base, que és els espais. Cada cop costa... Jo, a títol personal, sempre tinc dificultats pel tema del soroll, sempre tinc dificultats pels temes dels lloguers dels espais, és a dir, pels promotors, que també és la part d'engranatge aquesta. Si nosaltres no podem programar... Jo programaria 300 concerts a l'any, puc fer 3. Perquè són els 3 que perdo els calés, no? I llavors és una miqueta aquesta facilitat, doncs, que jo crec que també en aquest cas doncs, la part d'administració pública o ajuntaments, etc., podrien arribar a facilitar. Torno a repetir, no parlem de calés, parlem de generar com estructures i facilitats amb entorns que a vegades són públics i no és tan fàcil tampoc doncs, ser promotor en espais públics. Clar. I s'ha encarregat, bueno, entre cometes, quedat lleig, però s'ha encarregat una miqueta el que seria el dia a dia d'anar a veure concerts, la cultura d'un dimarts, d'un dimecres, d'un dijous, de veure concerts. La gent, la generació que espera, es guarda 150-200 euros durant tot l'any per anar als grans esdeveniments, i la resta pateixen. Llavors també s'ha congregat molt i s'ha monopolitzat molt el que seria el consum cultural a nivell de concerts. I això doncs, ho hem de treballar d'una altra manera. Doncs, si no està passant, almenys doncs, les tarifes de sales, doncs, dels espais, hi han d'haver-hi més facilitats, perquè els que volem, encara que fem, sigui sostenible, fem 0-0, però almenys que els promotors se'ns permeti doncs, igualar, no?, una miqueta els números. Doncs... Si us sembla, tanquem, però Pau, ja que ens has obert i ens has fet esclatar, ens has fet
no? Ens has obert tantes mirades amb els concerts, amb streaming, amb els entorns virtuals, amb les experiències 360, la realitat virtual, la realitat augmentada... Bueno, no sé, doncs parlem una mica del tancament aquest. Bueno, el tema del metavers. Bueno, se n'ha parlat molt, se n'està parlant molt i generen moltes expectatives. S'ha de veure encara què serà, però també podem... també sabent del seu promotor, també hem d'anar en compte amb el que pot ser i no, no estaria bé, no s'agradaria que fos, diguem en aquest sentit. Saps? Si serveix, si és un espai que el que fa és posar portes al camp, per dir-ho d'alguna manera, i doncs malament rai en aquest sentit. No? Es promet un espai d'interacció en entorns virtuals que pot donar molt joc de sí, però també s'ha de veure de quina manera això es va concretant, perquè pot haver-hi, pot ser un espai de control social, per dir-ho així, tremendo en aquest sentit. És, perquè és una companyia privada que té la propietat d'un espai que, on hi va parar la majoria d'una població, un percentatge de la població molt és més gran que molts països, Facebook, per dir-ho d'una manera. Llavors, s'ha de veure aviam com està. En tot cas, el concepte del metavers, d'utilització de realitat virtual en espais de socialització, crec que això ja s'està produint de facto, de fet hi ha molts metaversos per aquí i per allà, i s'ha de veure de quina forma això evoluciona. No tinc res més a dir, perquè el que hem de fer és estar atents a com es va desenvolupant. No sé si els companys tenen alguna cosa més a dir sobre el tema, però és a dir, s'ha generat moltes expectatives i jo personalment crec que arriba tard, però hem de veure aviam com si això doncs... que aquí podíem allargar-nos molt respecte als temes de... Però deixem-ho aquí, si us sembla. Doncs moltes gràcies. Ens continuem veient a les 4 i tornem a una taula rodona també, no? Ara ens ho explica el Manel.